Doncs bé, continuem amb el curs de flabiol i en aquest cas posarem en pràctica una mica tot el que hem après. Respiració, la projecció de l'aire, l'articulació i l'atac del ta, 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 ta. I començarem amb dues notes, que són do i re. Sí? Do, re. Do, re. Vaig apropar-me a veure si ho veieu millor. Do, re. Do, re. Do, re. Val? De moment anem a fer do, re, do. Ho fem una vegada més? Vale? De moment practiquem aquestes dues notes. Si fins ara tot ha sortit bé, les T's van al lloc, és a dir, es nota el ta, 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 i no són una cosa rara, passa al següent vídeo que començarem la nostra primera cançó.